per engrescar-vos a que trieu el meu dins de tota l'oferta de llibres que hi ha, doncs em permeto de llegir-vos-en un trosset molt petitó que m'agrada molt i que parla precisament de la fotografia que acompanya la portada del llibre. Diu així: enterro a poc una fotografia dels meus avis, la primera que crec que es devien fer. Ella té cara de ser molt jove i riuen. Els meus avis riuen la primera foto que els van fer. No és magnífica, la vida? Seuen de costat al marge que reconec, el que envolta Can Marquès. La meva àvia porta un jersei clar i una faldilla i una camisa fosques i els cabells a mitja melena, ondulats al front. Mira càmera. Ell guapíssim, du vestit fosc i camisa blanca i mira a un costat, com si algú l'hagués cridat just al moment de fer la foto. Les mans de la meva àvia reposen al colze i a l'espatlla del meu avi i tot plegat respira improvisació, quotidianitat, llibertat i complicitat. Coses que espero que no perdessin mai realment.